t'has demanat mai el perquè de les barbes? El perquè de les veus? El perquè de les depilacions, de les aixelles, de les cames, de les celles? De la roba que accentua el pit? De la roba que accentua el cul? De la roba que dissimula les natges? De la roba que ens ho destaca? I de la que ens ho amaga tot? Vos heu fet mai aquestes preguntes?